Hola. La partitocràcia a Catalunya es defensa amb ungles i dents. Aquestes portes giratòries obertes permanentment per la seva classe, per la seva casta, s'han vist clarament reflexades aquests dies amb la cobertura mediàtica extraordinària que ha rebut aquest nou invent processista autonomista espanyol anomenat Partit Nacionalista Català, que no és un partit, és un negoci de la casta, i que no té res a veure amb el nacionalisme català, sinó que és 100% pur i dur autonomisme pactista perdedor espanyol. En canvi, aquest partit polític nascut recentment ha tingut una cobertura mediàtica extraordinària a TV3 i a Catalunya Ràdio, amb entrevistes a Carles Campuzano, Marta Pascal i la seva calanya de participadors d'aquest negoci, mentre a forces com Força Catalunya, partits com Força Catalunya o companys de primàries, o Front Nacional Català o Front Republicà no rebien cap cobertura mediàtica dels mitjans de comunicació públics del nostre país, vulnerant així el dret de la ciutadania a una informació veraç, democràtica i equilibrada, privant de la justícia de la informació a la població, perquè pugui triar entre tot el ventall de partits polítics que es presentaran a les noves eleccions al Parlament de Catalunya. Això és una mostra molt clara de que els mitjans públics a Catalunya estan al servei de la partitocràcia autonomista i que sempre donen cobertura als seus invents autonomistes, però que ignoraran planificadament i sistemàticament a les formacions independentistes que entrarem al Parlament per fer la independència. Per això Força Catalunya ha demanat a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, al CAC i al Col·legi de Periodistes que estableixi clarament quin reglament i quina aproximació legal tindrà a la cobertura dels partits que no som encara amb representació parlamentària i que estableixi clarament quina cobertura farà, per exemple, de partits com Força Catalunya i també del Partit Nacionalista Català. La justícia i la igualtat de condicions són elements que aprofundeixen en la democràcia. La partitocràcia i l'utilització perversa dels mitjans públics de Catalunya l'empetiteix. I nosaltres volem una Catalunya lliure i profundament democràtica.